Després de l'èxit editorial de la novel·la Se sabrà tot, arriba la nova novel·la de Xavier Bosch. Una història de corrupció, intrigues, periodisme i política. Dani Santana, l'antic director del diari Crònica a la novel·la Se sabrà tot, ara treballa en un programa de televisió. Allà coneixerà una siciliana casada amb un mafiós que s'atreveix a airejar les intimitats de la Cosa Nostra. L'alcalde de Barcelona descobrirà l'autèntic passat del seu pare, un presumpte heroi de l'exili català. Mentrestant, apareix un sorprenent testimoni de l'incendi del Liceu, amb una versió radicalment diferent a l'oficial. Periodisme d'investigació, intriga, corrupció, sexe i acció en una nova novel·la del periodista Dani Santana. Homes d'honor, la nova novel·la de Xavier Bosch.